La majoria dels municipis espanyols han anat optant majoritàriament per la gestió indirecta dels seus serveis. En aquests moments, però, la ciutadania comença a desconfiar d'aquesta forma de gestió i demana més transparència. En aquest context, la càtedra a Cal Ciutat Sostenible ha celebrat una jornada sobre remunicipalització dels serveis en la que s'ha plantejat si és correcte continuar amb l'actual gestió privada dels serveis municipals o si s'ha de pensar en tornar a la gestió per part del municipi. És possible jurídicament, i això serà la primera qüestió que es tractarà. La segona qüestió que es tractarà és, tècnicament, quan és convenient? Perquè, verdaderament, com diuen en el meu poble, que estigui bé que no es menege. És a dir, si les coses estan bé, deixem-les, que l'únic que podem fer potser és empitjorar-les, però si les coses estan mal, no podem quedar-se quiets. Per tancar la jornada, s'ha organitzat una taula redona per conèixer la visió dels grups polítics sobre els models de gestió dels serveis públics. Han participat representants del PSOE, PP, Esquerra Unida, Compromís, Ciudadanos i Podemos. Estan dispostos els representants nostres, estan dispostos els polítics a abordar quan les coses van malament intentar resoldre-les en mesures prou fortes com puguen ser recuperar una concessió, com puguen ser denunciar una determinada concessió o una altra forma de gestió per incompliments. La Càtedra d'Empresa a Cal Ciutat Sostenible té com a objectiu l'anàlisi dels problemes de la ciutat i la investigació de solucions compromeses amb la sostenibilitat ambiental. La palabra a don Federico Castillo Blanco. Me voy a dejar aquí.